Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 263. El Correllengua d'enguany, el Correllengua 2024, que organitza la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, està dedicat a Maria del Carme Junyent. I en el davantal del programa d'avui us llegiré el manifest del Correllengua 2024, que ens ha escrit el filòleg i corrector, actualment cap d'estil de VilaWeb, Jordi Badia. El manifest diu així: el dia 3 de setembre de l'any passat es va morir Maria Carme Junyent, una autèntica donassa, una lingüista excepcional que s'hauria pogut dedicar exclusivament a la recerca acadèmica a la universitat, però que va veure que calia treballar per restablir l'equilibri ecolingüístic del planeta. I fruit d'aquesta tasca es va abocar a estudiar la situació del català i a fer propostes per redreçar-lo. Ella estava convençuda que la convivència de moltes llengües era un gran avantatge pel català. Veia el multilingüisme no pas com un perill, sinó com una riquesa. L'enemic a combatre, insistia, era el bilingüisme, un parany letal, com va argumentar abastament. Maria Carme Junyent creia en la gent, en la força transformadora de la societat, i alhora era crítica amb els polítics. Va denunciar ja fa molts anys que la immersió a les escoles havia fracassat. També es va oposar tenaçment a la política lingüística oficial, perquè veia que els governants no eren capaços de convertir-la en un projecte de país. Malgrat aquesta posició crítica, quan el govern li va demanar que s'arromangués, es va arromangar. Vegeu, per exemple, la llista de propostes que van sortir del Consell Lingüístic Assessor que ella va presidir. I què se n'ha fet d'aquelles mesures proposades? No hi ha polítics valents capaços de garantir que els instituts es facin totes les classes en català i que els ensenyants siguin lingüísticament competents? Del manifest del Correllengua de l'any 2021, que va escriure Maria Carme Junyent, se'n destaquen tres missatges, com tres fars que ens il·luminen. El primer, encara hi som a temps. El segon, uns tenim la responsabilitat de preservar el llegat que ens ha transmès i els altres de respectar-lo. I el tercer, cal que reaccionem, que fem viure la nostra llengua amb tothom i en tots els entorns, i que la fem viure amb la consciència que, quan la compartim, estem donant el millor que tenim i estem dient: tu també ets nosaltres. Si fem nostre el primer d'aquests missatges, no ens hem de sentir derrotats. Sabem que tenim poc temps, però encara no s'ha acabat. En segon lloc, hem de saber que cadascú té una responsabilitat i que tots plegats tenim molta feina, principalment la de convèncer els indiferents, parlin la llengua que parlin, perquè sense ells no ens en podríem sortir. I el tercer missatge ens diu quin paper ha de tenir el català per poder reeixir: el paper de la llengua de convivència, de força, de cohesió, d'instrument d'integració. La llengua no és cap barrera, com ens volen fer creure, sinó una eina d'acostament. Mantenir tot hora el català no és una falta de respecte, sinó una invitació respectuosa i generosa a formar part del nostre poble. Víctor Cucurull, benvingut un dia més. Gràcies. Avui hem volgut començar amb aquest manifest del Correllengua sobre Maria Carme Junyent i la llengua. Molt pertinent, imprescindible, urgent. No entenc com la gent no... Molta gent, hi ha molta gent molt conscient d'això, però hi ha tanta gent inconscient sobre aquesta qüestió de la llengua que quasi bé és incomprensible. La llengua és el pensament i el pensament és la societat, diguéssim, realment. Si tu trenques això, doncs desapareixes. Ets una altra cosa. Ets una altra cosa. Jo no diré que ni millor ni que pitjor. No, no. Però ets una altra cosa. I si repassem la història de la nació catalana, que s'ha fet sobre, precisament, aquests supòsits, és a dir, una llengua, un tarannà, una manera de pensar i d'actuar, de fer, els catalans fem coses, I això, ho deia aquell. Ja ho deia aquell. Per tant, dius, ostres, tothom hauria d'estar molt atent a no deixar-se
aixecar la camisa, diguem-ne, no? O prendre el pèl, o no sé com s'hauria de dir, perquè és que això és evident que és una presa de pèl, orquestrada, naturalment, no hi ha ningú aquí innocent, diguem-ne, sobre aquesta qüestió. I, per tant, el prestigi de la llengua, que és, una característica sine qua non, no vol dir que sigui l'única, però sense aquesta no hi ha possibilitat d'èxit, és constantment atacada per terra, mar i aire. És a dir, sempre ataquen la llengua catalana, que és una llengua que, ja torno a dir el mateix, no sé si és millor o pitjor que les altres. Jo en conec 4 o 5 de llengües, no moltes i no tan bé com voldria, començant per la meva pròpia, que no la vaig poder estudiar, o sigui, me l'he hagut d'aprendre després. Però, diguem-ne, en qualsevol cas, és un fenomen que l'hem de revertir, és a dir, aquesta facilitat de deixar-nos la llengua a la butxaca, diguem-ne, no pot continuar, perquè desapareixem nosaltres, clar. Doncs intentarem impedir-ho, Intentarem impedir-ho. Víctor, si et sembla, anem a la història de Catalunya dia a dia. Bé, efemèrides ja del mes de maig. Començarem pel dia 2 de maig, amb un naixement d'un valencià famosíssim a tota Europa, que és el compositor Vicent Martín i Soler, un compositor d'òperes, en va fer 30, i de ballets, en va fer més de 20. És a dir, un prolix en quant a compositor, va tenir un gran èxit, va començar molt jovenet, el seu pare el va apuntar a cantar al cor de la Catedral de València i s'hi va estar fins als 15 anys, aleshores va proseguir fent estudis ja més seriosos de tot el tema musical, harmonia, etcètera, i ràpidament, als 22 anys, ja es va desplaçar amb contracte de treball, diguem-ne, a Nàpols. Nàpols era capital, diguem-ne, catalana, històrica, o d'una gran part de la història, i al cap de 2 anys justos, quan tenia 25 anys, per tant molt jove, va estrenar la primera òpera al teatre, òpera d'ell, vull dir, al Teatre San Carlo, que és el teatre més important de Nàpols. A partir d'aquí va començar, doncs, la producció important de la seva obra operística i va rebre l'any 1785, no he dit l'any que havia nascut, el 1754, és a dir, és un personatge de la segona meitat del segle XVIII, perquè moriria just al començament del segle XIX, relativament jove. Doncs l'any 85 ja rep una oferta de treballs seriosa per traslladar-se a Viena i serà el músic preferit del que allà era l'emperador, que era Josep II, i va tenir tant èxit les seves òperes. Va començar, la segona que va estrenar va ser la que potser és més famosa d'ell, que és una òpera que es diu Una cosa rara, o sigui, Bellezza ad onestà. O sigui, en aquest cas, diguéssim, referint-se a la dona, no? I tal. Això ho estrenava el 1686. Mozart va ser un gran admirador de Martín i Soler. Tant és així que li va dedicar, va agafar una melodia de les seves òperes i la va posar en una de les que ell va compondre, Mozart. Per tant, diguem-ne que és un personatge molt, molt, molt interessant. Al cap d'uns anys d'estar-se a Viena va rebre un altre, diguem-ne, encàrrec per traslladar-se a la cort de Sant Petersburg, i ho va fer, i en aquest sentit va ser, també, doncs, va triomfar absolutament amb les seves obres, en va reestrenar moltes que ja havia fet en l'època italiana i veneciana, perdó, veneciana i de vienesa, i de noves, no? I sobretot molts ballets va fer en l'època aquesta de Rússia, del gran imperi rus. Bé, és interessant tenir-lo present com un personatge d'una època en què ens falta una mica, doncs, de coneixements per poder dimensionar bé la música com a art creativa tan vinculada, diguem-ne, a la nació catalana. Seguim. El dia 3, però de l'any 1906, naixia a Frontinyà, al Llenguadoc, Peire Vilar,
conegut com a Pierre Vilar, en francès, però és una persona, és occità, diguem-ne, és Peire Vilar, i aquest personatge és important perquè és un historiador, podríem dir que és l'historiador que d'alguna manera va fer que la història es comencés a escriure d'una altra forma, més moderna, més tenint en compte tot. Ell deia, no, no, és que ho hem de tenir en compte tot, fins i tot té un llibre extraordinari, el primer volum de la seva obra magna, que és la història de Catalunya a l'Espanya moderna, dedica als temes geogràfics, per exemple. Sí, sí. Clar, no hi ha història sense geografia, claríssimament. Aquest home va residir a Catalunya als anys 30, per tant, durant la República, després va residir en època franquista als anys 45-47. La seva obra, per tant, es refereix molt a la realitat històrica de la Catalunya, en aquest cas concret dins l'Espanya moderna, però després, com he dit abans, va treballar en la història de Catalunya com a coordinador de tota aquesta obra magna de 8 volums i té una pila d'altres treballs que va anar publicant i tal. Arrel de la seva tasca com a historiador, va ser guardonat l'any 87 pel Congrés de Cultura Catalana, el 2000 la Medalla d'Or de la Generalitat, després abans ja era membre de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i de l'Institut d'Estudis Catalans. I a l'any 96 se li va atorgar la medalla d'honor de la xarxa d'universitats catalanes, a tots els països catalans, la xarxa Vives. Per tant, un personatge a tenir molt, molt present. Seguim. El mateix dia 3, però de l'any 2011, s'edità a Barcelona el primer número en català de La Vanguardia. Home, els va costar una mica, perquè La Vanguardia, diguem-ne, que va començar a sortir l'any 1888. De manera que dius, home, ja ho haguessin pogut fer una miqueta abans, això, Però bé, el cas és que es va fer i es va editar des d'aquest any 11 fins ara, per tant, portem 12 o 13 anys, La Vanguardia en català. És un diari important, La Vanguardia, sí. Quines característiques té, essencialment? Home, és un diari que està a favor sempre del que mana. A favor del poder. Del que té poder. No? Llavors, clar, com que generalment en aquesta península ibèrica doncs gairebé sempre tenen el poder els mateixos, els conservadors, doncs clar, és molt més de tarannà conservador. De fet, en els seus fundadors, Carles i Bartomeu Godó, bueno, no amb ells, però em sembla que el fill o el net ja li van donar un títol de nobiliari, diguéssim, hispànic, no? En fi, és un diari que ha marcat en bona part doncs, història de Catalunya amb les seves edicions de cada dia. Directors importants, l'Agustí Calvet, el Gaziel, també un que és menys conegut, però que va ser molt important a l'inici, que és Sánchez Ortiz, perquè va fer entrar a la redacció gent molt potent des del punt de vista cultural, com Santiago Rossinyol, Miquel Utrillo, Isidre Nonell, Josep Ixart, etc. I, per acabar, una anècdota tristíssima, que és el cas Galinsoga, que allò va ser, ja això dintre de l'època franquista, que un senyor es permeti el luxe, un senyor director de La Vanguardia, es permeti el luxe d'entrar en una església i dir «Todos los catalanes son una mierda», això em penso que no... Perquè feien una missa en català. Perquè feien una missa en català. És a dir, estem amb això, O sigui, estem amb aquest tema. És la pedra de toc, això. Sí, sí. En fi, el van fer dimitir, però el mal ja estava fet. No? I la gent empipada fins al capdamunt. Bé, seguim. El dia 4. El dia 4 del mes de maig, però de l'any 1818, naixia a Vilafranca una persona molt important per a la història de la cultura d'aquest país, que fou Manuel Milà i Fontanals. Aquest senyor, que podem inscriure en l'entorn del romanticisme, podríem dir gairebé que ell és el paradigma de l'historiador romàntic, de l'investigador amb temes doncs, de cultura popular, folclorista, poeta, líric, amb una obra extraordinària inspirada sobretot en l'etapa medieval i totes aquelles llegendes i temes medievals de la història de Catalunya.
va ser membre també de, i president de l'Acadèmia de Bones Lletres, va tenir molts alumnes, per tant, per això és tan important Milay Fontanals. Menéndez Pelayo era alumne d'ell, Rubió, alumne, Lluc, Rubió i Lluc, perdó, alumne d'ell, també Balari, Torres i Bages, el famós bisbe Torres i Bages, Costa i Llobera, i Maragall, fins i tot, són deixebles de Milay Fontanals. Bé, amb tot el que va publicar, que és molt, hi ha una cosa curiosa, no és anecdòtica, però realment és sorprenent. Va descobrir una obra catalana escrita al segle XV, Curial e Güelfa. Ostres, clar, això era molt important. Però com que ell s'havia dedicat tota la seva vida, des del vessant literari, a escriure llegendes i reescriure i interpretar llegendes i literatura catalana medieval, la gent a la seva època es pensaven que l'havia escrit ell. Ah. Va dir, no, escolta, això no és literatura del segle XV, no, això s'ho ha fet, això el senyor Milay Fontanals, que és un bon escriptor i tal, això segur que ho ha escrit ell. No, s'ha pogut demostrar clarament que efectivament no ho va escriure ell, sinó que estava en un arxiu dels que ell remenava, diguéssim, per fer la seva feina com a crític literari i com a historiador de la literatura catalana més antiga. En fi, jo li tinc devoció a Milay Fontanals. Crec que és un personatge que se li ha fet justícia, sí, però sempre l'hem de conservar en la memòria. Seguim, el dia 6 de maig de l'any 1256, ara tirem molt enrere, va morir a Barcelona el fundador de l'Orde de la Mercè, Sant Pere Nolasc. Aquest Sant Pere, juntament amb Ramon de Penyafort, ell es dedicava a rescatar captius, perquè ell era mercader, tenia una persona que tenia doncs, una posició benestant i amb els seus propis recursos rescatava, doncs, perquè això era molt freqüent en aquella època, al segle XIII, XIV, XV, que hi havia aquestes entrades de sarraïns, de corsaris, de pirates, per totes bandes, he dit sarraïns, però també passava al revés, això. I hi havia presoners que, clar, per la categoria del presoner, en comptes de matar-lo o esclavitzar-lo, el posaven a l'aparador, deien, escolti'm, tenim aquest noble aquí, una paga d'allò, doncs el rescatarem. I ell va proposar això, el Jaume I va estar molt d'acord i ho va recolzar, i va ser una obra importantíssima, perquè de mercedaris encara n'hi ha pel món, molts, però és que hi va haver una època que n'hi havia moltíssims. Trobes pràcticament esglésies dedicades a la Mare de la Mercè a tot arreu de l'Amèrica Llatina, per exemple. Per tant, és la importància que té aquest orde, diguem-ne, religiós. Ah, una característica que és que la va proposar ell i la va practicar ell com a fundador d'aquest orde és que si no aconseguia els diners per rescatar a la persona que havien proposat i que estaven i tractaven de rescatar, llavors i s'oferia ell i substituir i que pogués tornar, i ell es quedava allà encadenat. I ho va fer, o sigui, en dues o tres ocasions, com a mínim, que tinguem documentades. I seguim. El dia 7 de maig de l'any 1915 moria a l'oceà Atlàntic un personatge molt important també per la història de Catalunya, malgrat que no és català de naixement, que és Frederic Stark Pearson. Aquest personatge, enginyer, financer, és qui va crear la famosíssima companyia Barcelona Traction, Light and Power Company. Coneguda com? Com la canadenca, sí, clar, perquè ell era canadenc, per això li deien, li van posar la canadenca, i la va crear al Canadà, aquesta companyia. Aquesta companyia va permetre salvar la indústria catalana quan hi va haver el gran problema curiós de que, per una banda, hi havia una demanda elevadíssima de tèxtils durant la Primera Guerra Mundial, i per altra banda hi havia una escassesa gairebé infinita i per tant un preu impossible de pagar per fer anar les fàbriques, és a dir, el carbó. I llavors ell va dir, no, això ho arreglem ràpid. Agafa, va fer tot un projecte per fer embassaments a l'Ebre, al Segre, etc., i va aconseguir, diguéssim, salvar la indústria catalana en un moment crucial. Era un home d'idees avançades, un home molt actiu, en fi, un personatge
que va ser qui va fer el tren, el famós tren aquest, Ferrocarrils de Catalunya, Societat Anònima, a partir del petit tren de Sarrià, que ja funcionava quan ell va arribar a Barcelona, però que clarament a la vista el van pujar al Tibidabo, li van ensenyar tot, va dir, no, no, això ho hem de foradar i aquí hi ha d'haver la indústria, aquí darrere el Tibidabo, no sé què, no, perdó, la indústria al cantó de mar, després la part residencial, després, o sigui, va fer tot com una mena de gran projecte metropolità, en podríem dir ara, i evidentment calia fer un tren, i aquí està aquest tren ple com un ou cada dia. I això que ja fa més de 100 anys d'això. Bé, el dia 8, anem a parar el dia 8 de maig de l'any 1063, més enrere, i aquí seré breu. És el dia que va morir a Graus, en combat, el rei Ramir I d'Aragó. Però és que ell és rei de Ribagorça, és que això és l'interessant, perquè la reialesa, la sobirania, quan en parlem de sobirans, comtes sobirans, ve d'uns determinats llinatges. No tothom que té el títol de comte, per dir-ho així, és sobirà. Només n'hi ha dos a la península Ibèrica. Els Urgell, que és el cas d'ell, i els Barcelona o Berenguer, que tots dos llinatges són valònides, però són els únics que a la península Ibèrica tenen aquesta categoria de sobirans. Ell era fill de Sants, el tercer el major, i d'una princesa, diguéssim, de la Ribagorça. I darrera qüestió, el dia 8, però de l'any 1000, dia 8 de maig de l'any 1971, moria a Barcelona l'historiador i escriptor Ferran Soldevila. Ferran Soldevila és un altre d'aquests grans escriptors que ens han ajudat molt a comprendre, a explicar què és Catalunya, què representa realment ell. Publicava molt els seus treballs a les publicacions periòdiques, per exemple, el de Cira Allà, el Mirador, a la publicitat, a la revista i tal. I, naturalment, els treballs potser més de caràcter erudit els publicava a l'Anuari de l'Institut d'Estudis Catalans, la secció d'Història, i el butlletí de l'Spanish Studies. Aquest home va ser professionalment, diguem-ne, arxiver, però es va trobar amb el següent problema. Ell era l'arxiver de la Biblioteca Universitària de Barcelona als anys 30, naturalment, quan arriben els franquistes, ha de sortir corrents, i, si no l'haguessin mort, clarament, i aleshores, quan va tornar l'any 43, es va trobar que ni la càtedra que tenia a la universitat, ni el càrrec que tenia a l'arxiu, tot això li van prendre, per dir-ho així, i això doncs, va ser l'ocasió, diguem-ne, que la pinten calva, no? Que va dir, ah, sí, doncs ara em dedicaré a estudiar doncs, la història de Catalunya. I ho va fer així mateix. I, per tant, es va dedicar, sobretot, a reconstruir l'Institut d'Estudis Catalans, les seccions i tot el funcionament, del qual l'Institut va arribar a ser president l'any 47, i, gràcies a la institució Minerva, va redactar la seva història d'Espanya, que es va editar entre l'any 52 i el 59. No llegiré totes les obres d'ell perquè són interminables, la quantitat de coses, però només vull dir un detall de la seva vida i de la seva obra, i és que ell va iniciar això que nosaltres ens estimem tant en aquest programa de La Clau, que són els episodis. De la nostra història a l'editorial Dalmau. Ell va ser el primer, va fer el número 1 i va continuar, diguem-ne, cercant autors i publicant a la primera etapa d'aquesta extraordinària col·lecció que són els episodis de la història de l'editorial Dalmau. Molt bé, Víctor, gràcies per aquestes efemèrides de la història de Catalunya dia a dia i anem a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana es la porta Arnau Lleonart al diari VilaWeb amb el títol «La Viquipèdia en català supera els 750.000 articles». El GATR 110, l'equivalent en català seria Intensitat 110, és un míssil balístic d'abast mitjà dissenyat i desenvolupat per l'Iran. El passat 21 d'abril, a les 21:29, l'usuari M. Capdevila introduïa aquesta entrada a la Viquipèdia en català. Era l'entrada número 750.000. Tot va començar fa 23 anys amb la paraula àbac, que va ser la primera d'aquestes 750.000 entrades actuals a la Viquipèdia en català. D'aquesta manera es va convertir
la Viquipèdia, en la segona que va aparèixer després de l'anglesa. L'any 2008 va arribar ja als 5.000 primers articles i l'11 de març de 2016 al 500.000 d'entrades. Ara, la Viquipèdia ja enfoca el camí cap al 1.000.000, al 1.000.000 d'entrades. La competència és força dura, perquè la supremacia de l'anglès és del tot evident, amb prop de 7 milions d'entrades, mentre que el francès en té 6 milions i el castellà s'està apropant als 2 milions d'articles. A hores d'ara, la Viquipèdia en català és la 20a edició idiomàtica amb major nombre d'articles i els voluntaris que l'editen es posen com a següent repte a arribar, com dèiem, al 1.000.000 d'entrades. Per fer-ho, però, destaquen que la Viquipèdia necessita noves fornades d'usuaris i, en especial, voluntaris joves amb mirada tecnològica renovada. Més dones, també, més dones editores i individus amb un perfil tècnic que ajudin a superar les dificultats d'interfície, accessibilitat i impacte que el 1.000.000 d'articles, sens dubte, comportaran. També serien necessaris, detallen, la incorporació de viquipedistes d'arreu del domini catalanoparlant, sobretot de fora de Catalunya, i dels indrets on encara es noten més mancances de contingut i de múscul comunitari. La notícia dels 750.000 d'articles arriba pocs dies després que el passat 16 d'abril la Viquipèdia catalana es convertís en la 5a llengua del món en el rànquing de qualitat dels 10.000 articles essencials i ja era entre les 10 millors des de 2022. A més, ja fa anys que també és la de més qualitat en els 1.000 articles essencials. I ara ja anem a la darrera secció d'aquest programa, Episodis de la nostra història. Episodis de la nostra història vol dir Rafel Català. Benvingut, Rafel. Quin episodi ens toca avui? Empúries, la batalla decisiva. És a dir, recolem... Això és molt antic. 22 segles. Déu-n'hi-do. Ens anem a l'entrada dels romans a Hispània. Després del conflicte entre romans i cartaginesos, els ibers es mantenen fins a l'entrada del segle II abans de Crist a Hispània. I Roma no renuncia de cap de les maneres a voler conquerir-la. Serà el general Cató, el 195 abans de Crist, que irromp a Empúries, aquella ciutat que creix al voltant d'un port, no un port al voltant de la ciutat, sinó la ciutat abans d'un port, que manté unes relacions amb els grecs, amb els fenicis, amb la Mediterrània central i oriental a partir de la sent un port de la Mediterrània occidental i que veu com en aquella època, el 195, els ibers s'aglutinen entorn de la ciutat amb la vista ben posada que hi arriba Cató amb les seves legions, amb un exèrcit de prop de 30.000 homes, segons les xifres més nombroses, però, en tot cas, una força ocupant d'entre 20 i 25.000 persones. Aleshores, vet aquí que l'episodi, que és obra de l'historiador, arqueòleg i divulgador Francesc Xavier Hernández Cardona, catedràtic de didàctica de les ciències socials a la Universitat de Barcelona, autor de molts llibres, entre els quals els 4 volums de la Història Militar de Catalunya que vam tenir la sort de poder publicar i que hem anat reeditant repetides vegades, vet aquí que ell s'interessa per aquesta qüestió perquè, tot i ser un esdeveniment, un episodi decisiu a la història de Catalunya i diríem que d'una bona part de la Mediterrània, en canvi, no figura en els llibres escolars, no figura en els punts de referència de casa nostra. I això no pot ser. I la raó fonamental per la qual no és així, no és reconegut un esdeveniment tan rellevant, és perquè les fonts que tenim són incertes. L'Hernández Cardona el que fa és recopilar-les, recopilar fonts literàries,
que és la principal. Tit Livi, el llibre A Purpe Condida, dedica diversos capítols a la conquesta d'Empúries per part de Cató. Fonts arqueològiques, perquè han anat sorgint moltes troballes que permeten interpretacions de la ubicació dels campaments iber i romà, i també fonts geològiques i geogràfiques. Per què són importants? Doncs, per exemple, per explicar que el curs del riu Ter aleshores no resseguia el mateix curs que ara. De tal manera que l'Hernández Cardona es planteja que els 5 litros d'aigua que necessitava cada persona, cada legionari, cada soldat romà, doncs, si n'hi havien 20 o 25.000 estables, això vol dir 100.000 litres al dia pel cap baix que els havien de treure més enllà de les fonts, per tant, del Ter. I el Ter anava a parar molt a prop d'on ara també va parar el Fluvià. Això explicaria que sí, pues, si pogués mantenir i la intendència podria estar assegurada. A partir d'aquí, el lloc precís dins d'Empúries on va tenir la batalla, on hi havia el campament iber i on hi havia el campament o els atacants romans establerts, no està plenament determinada. I a partir d'aquí és on en Xavier Hernández sí que fa una proposta interpretativa a partir d'aquestes dades històriques, arqueològiques i literàries per comprendre on es va descabdallar i com es va descabdallar la batalla d'Empúries, decisiva perquè els romans foragitessin i dominessin amb els ibers en aquell tombant del segle II abans de Crist. Doncs moltes gràcies, Rafael Català. T'esperem, com sempre, la setmana que ve amb un nou episodi de la nostra història. Thank you.